A l'entrevista d'avui parlarem d'una fundació en concret, que és la Fundació Empans, que està carregada d'anys d'història, concretament 50 anys, i treballen amb persones amb discapacitat intel·lectual. Concretament avui el que volem fer és parlar de l'escola residència Els Companys, que precisament és el nou projecte de l'entitat. De tot plegat en parlarem amb la seva directora, la Janeta Camps, que és la directora, com deien, del Servei de Llars i Residències per Infants i Adolescents d'Empans. Janeta, molt bona tarda. Bona tarda. Moltes gràcies per atendre'ns aquí al torn de tarda. D'entrada, volia demanar-li per què es crea aquest nou centre de Sant Fruitós de Bages? Doncs bé, es crea perquè és una necessitat que hi ha, una necessitat social molt important que cada dia està, doncs, que cada dia és més extensa per més part de la població, i doncs ens semblava que era un projecte que, de fet, malgrat haver la pandèmia, tot el que ha passat, és un dels projectes que nosaltres hem mantingut i que durant aquest temps hem estat treballant molt activament precisament per fer-lo realitat el més ràpid possible, perquè era una prioritat de la nostra organització poder posar en marxa aquest servei, això, per nens amb situació de discapacitat intel·lectual, amb trastorn de la conducta i amb autisme. Clar, una decisió molt valenta, malgrat totes les circumstàncies d'aquests darrers anys, podríem dir. A més, es tracta d'un centre pioner a Catalunya. Què el fa diferent de la resta d'equipaments d'aquestes característiques? Bueno, nosaltres, més que diferent, el que volem és que sigui, que porti molt valor a les persones i que intentem, doncs, fer projectes que cada cop siguin, bueno, estiguin més actualitzats i pensant en el futur i sobretot en les necessitats canviants de les persones. Llavors, el que el fa diferent és que segurament que és l'enfoc que hem fet, no? Que ha sigut un enfoc, doncs, més integral, pensant de que, doncs, aquesta població té unes necessitats molt específiques, que bàsicament el que treballem, doncs, són les àrees de comunicació, d'autonomia i de gestió emocional, i per tant són àrees de treball, diguem, o d'intervenció que no es donen només en una part del dia, sinó que intentem treballar-les, doncs, en el dia a dia de tots els nostres infants i adolescents, i per tant el que hem fet és unir tots els esforços de tot el personal, recursos humans que hi ha en una escola i els recursos que hi ha en l'àrea d'habitatge, i per tant el fet de sumar, doncs, tots aquests recursos ens fem més forts i podem afrontar, doncs, d'una manera més integral les necessitats d'aquests infants. I, per tant, no entenem que els nens no van convivint en entorns diferents, i també cal dir que en aquesta població tot el que són el trencament d'una activitat amb l'altra, doncs, necessita de transicions que puguem treballar-les molt bé, perquè si no, doncs, aquests nens el que fan és estressar-se molt. El que fan els nens, no? Diguem que van, es lleven al dematí molt ràpid i han d'anar a l'escola, i a l'escola canvien de classe i de classe van al pati. Doncs tot això nosaltres també ho fem, però ho hem de fer, doncs, d'una manera molt tranquil·la, molt ordenada, molt proactiva, de manera que puguem avisar, informar i treballar molt amb els nens cada activitat que es va fent, cada cop que hi ha un canvi d'activitat, doncs, perquè d'aquesta manera, doncs, fem, doncs, que donem una atenció realment com aquests nens necessiten. Clar, no sé de quina magnitud estem parlant quan parlem d'un centre com el vostre. De quants usuaris estem parlant? Bueno, hem fet un centre per a 20 nens, o sigui, el que seria l'habitatge, la llar, doncs, pot acollir a 20 nens, i l'escola en pot acollir uns quants més. O sigui, que a part dels nens que viuen a la llar, també hi poden haver nens, doncs, del poble de Sant Fruitós o del Bages que també accedeixen a aquesta escola, que té també, doncs, que està molt pensat per aquest perfil de nen amb aquestes situacions de discapacitat, autisme i alteració conductual greu. És una mica d'hora per fer una valoració, perquè hem de recordar que aquest centre es va inaugurar el 14 d'octubre, però, Janeta, si haguéssim de prendre una mica el termòmetre de com està anant aquest projecte en aquest primer mes de vida. Bueno, en principi creiem que molt bé, estem contents, primer de tot perquè, doncs, l'edifici funciona. Per nosaltres, en Pans, els edificis són molt importants. És una part important de l'atenció, perquè entenem que els espais on vivim, doncs, determinen molt com treballem, com vivim, com tot el que ens passa. Per tant, hem fet un edifici molt pensat i molt projectat a les necessitats de les persones.
que atenem els nens en aquest cas, però també dels professionals, perquè també hem d'entendre que, doncs, que hem de treballar doncs, amb garanties, amb recursos i que la nostra, que diguem que els espais siguin facilitadors del nostre treball. En aquest sentit, pensem que l'edifici està funcionant molt bé. Pensem que de fet estava molt pensat i que és un edifici que facilita l'autonomia dels nens, la seva seguretat i, per tant, en aquest aspecte va bé. Tot el que és la convivència, doncs bé, estem construint-la. Això no és fàcil quan els nens canvien d'habitatge, canvien d'entorn familiar, d'un entorn familiar a un entorn residencial, necessitem temps perquè són persones i, per tant, això genera canvis molt importants que els hem d'anar assumint i estem treballant en aquesta línia, però bé, les sensacions realment són bones, però bé, és veritat que necessitem a temps, a resultats, a indicadors per poder, doncs, dir si les coses funcionen o no funcionen. Però bueno, les sensacions diguem que són molt bones. Uh-huh. I també tenim molts inputs de part de les famílies doncs, que estan satisfetes, que estan contents, bàsicament perquè intentem generar confiança en l'atenció que donem amb aquests nens i perquè també, sobretot, les famílies saben que d'aquests centres, doncs, que a vegades aquestes famílies tenen experiències d'altres centres que han hagut de marxar doncs, perquè no els poden atendre, i definitivament aquest centre nosaltres el que volem és poder atendre tothom, sigui com siguin, les necessitats que tinguin, i per tant poder-los acompanyar i que, malgrat a vegades és difícil i complexa l'atenció que necessiten, doncs que realment doncs, tinguem una bona professionalització i empatia també per poder doncs, acompanyar-los. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, molta sort en aquest nou projecte. Hem parlat amb Geneta Camps, directora del Servei de Llars i Residències per a Infants i Adolescents amb PANS. Moltíssimes gràcies. A vosaltres.